Hola, què tal? Com esteu? Anem a veure avui comparació de fraccions. És a dir, ens donen unes fraccions i hem de saber ordenar-les de més gran a més petita o a l'inrevés, és igual. Quin problema tenim amb les fraccions? Doncs que, bueno, si tenim dues o més fraccions que tenen el denominador igual, per exemple, 3 quarts i 5 quarts, amb el mateix denominador, la fracció que és més gran és la que té el denominador més gran. Si, pel contrari, el que tenim són dues fraccions amb el numerador idèntic, per exemple, 3 quarts i 2, perdó, i 3 cinquens, en aquest cas, la que és més gran seria la que té el denominador més petit. En aquest cas, aquesta que té el denominador més petit és fracció que és més gran que aquesta que té el denominador més gran. En el cas que hem vist abans, quan tenen el mateix denominador, la que té el numerador més gran és la fracció més gran. Per tant, 3 quarts és més petit que 5 quarts i 3 quarts és més gran que 3 cinquens. El problema on està? O on podem trobar un problema? El problema el tenim quan ens donen dues fraccions que tenen diferent denominador i diferent numerador. Com ho fem? Dues o més fraccions. Anem a posar un exemple. Imaginem que ens diuen que hem d'ordenar de més petita a més gran aquestes tres fraccions que tenen diferent numerador i diferent denominador. 3 quarts, 6 setcents i 5 sisens. Com ho farem? Tenim una eina molt fàcil. Nosaltres ja sabem posar el comú denominador d'aquestes tres fraccions. Es fa amb el mínim comú múltiple. I ja sabem que quan tenim el denominador igual és molt fàcil saber quina fracció és més gran. La que té el numerador més gran serà la fracció més gran. A la qual cosa anem a convertir aquestes tres fraccions en tres fraccions que siguin iguals, que siguin equivalents, però que tinguin el denominador igual. Haurem de fer el mínim comú múltiple de 4, de 7 i de 6. Doncs un cop sabem que és 84, 84 serà el comú denominador d'aquestes tres fraccions. Quin serà el numerador de cadascuna d'aquestes fraccions? Hem de dividir el nou denominador entre l'anterior i multiplicar pel numerador original. 84 entre 4 són 21, 21 per 3, 63. 84 entre 7 són 12, 12 que multiplicat per 6 donen 72 i finalment 84 dividit entre 6 dona 14 que multiplicat per 5 és 70. Vale? De manera que si ara les hem d'ordenar és molt fàcil, el denominador és igual i hem dit que quan les fraccions tenen el denominador igual, el numerador si és més gran la fracció és més gran. La més petita és aquesta. Després tindríem aquesta i després tindríem la més petita, seria 3 quarts, després vindria 5 sisens i finalment 6 setens. Aquesta és aquesta, aquesta és aquesta i aquesta és aquesta. D'acord? Aquesta és més petita que aquesta i aquesta és més petita que aquesta. Doncs això és tot, molt fàcil. Quan amb dues o tres fraccions tenim el mateix denominador, el numerador més gran determina la fracció més gran. Quan tenim numeradors iguals, el denominador més petit ens diu quina és la fracció més gran. Quan més petit és el denominador, més gran és la fracció. Sí? D'acord? Doncs això és tot. Només falta, com sempre,
practicar, practicar i practicar i us sortirà perquè les matemàtiques són fàcils, senzilles, divertides si tu agafes bé i practiques. Una abraçada, petons, practiqueu i assoliu el vostre èxit a les mates de primària i de l'ESO. Ciao, ens veiem.